Imatges d'avui de matí des de Porto Petro, on ha hagut una jornada de sabata marcada per la tranquil·litat, ambient primaveral, temperatures que a l'interior de Mallorca han arribat a fregar els 25 graus. Tot això amb un ambient assolellat, amb permís d'alguns núvols mitjans i alts, que això sí, són preludis d'un canvi de temps que sembla que arribarà a partir de demà capvespre. Bon vespre, ja ho heu vist, avui hem tingut un dissabte de molta tranquil·litat, amb cels en general bastant destapats i temperatures ben suaus. Això sí, pendents d'un canvi de temps que sembla que a partir de demà capvespre començarà a arribar amb la presència de més núvols i dilluns d'algunes precipitacions que puntualment podrien ser intenses. Avui, pel que fa a les temperatures, han tingut termòmetres que han arribat pràcticament als 24-25 graus a molt d'indret de l'interior de Mallorca, però la resta també han superat els 20. Veiem en aquest cas cap a Binissalem amb aquests 25 graus de temperatura, també cap a la Serra de Tramuntana, arribàvem avui als 19, i a la zona del Migjorn i del Ponent, 22 graus cap a Calvià, 21 a l'aeroport de Palma, d'Universitat arribaven pràcticament als 23, també cap al sector de Campos o a la zona d'Artà, aquests 22, amb unes mínimes avui vespre que han tornat a ser més fredes per mort de l'absència pràcticament del vent i el cel en general poc ennigulat. Cap a Ciutadella, aquests 22 graus, també la resta de Menorca, 22 en Es Mercadal o el sector de l'aeroport a Mahó, i també la situació de molta tranquil·litat amb temperatures ben suaus, pràcticament pròpies d'aquesta primavera, 21 graus a Sant Joan, 21 també cap al sector d'Eivissa o a Formentera, també aquests 20 graus. Demà les temperatures es podrien tornar a repetir, fins i tot podrien pujar una miqueta les temperatures mínimes i també no és descartable que les màximes. Això sí, abans de veure aquesta evolució de la situació meteorològica, anem a fer un repàs de les imatges que ens heu enviat durant la jornada d'avui i que començaran amb aquests cels en general vermellant, que aquesta aubada, com veiem també ara des d'Esporles, des de la Serra de Tramuntana a Calamandia, al Llevant. Situació durant el dia marcada per aquest tels de núvols prims, alguns núvols mitjans que han anat passant pel conjunt de l'arxipèlag, però en general amb molt de sol durant tota la jornada i en temperatures ben suaus. Demà sí que durant el matí seguirem amb aquesta mateixa tònica, al capvespre augment de més núvols, aquest cel estavellat també que veiem des de Son Cervera, que es repetia molt de punts de les illes, núvols durant el dia avui decoratius, qualque núvol d'evolució fins i tot que ha crescut cap al sector de l'interior de Menorca, però amb molt poc desenvolupament. Això sí, durant les pròximes jornades arribarà aire fred en altura i creixeran amb més ganes i fins i tot no descartant qualque tempesta el dilluns i dimarts a punts de l'arxipèlag. Avui, ja tenim, la situació ha estat de molta tranquil·litat i això es reflexa a les imatges satèl·lit del canal Meteosat. Podem veure com a la zona de la Mediterrània Occidental tenim aquest cel bastant destapat en conjunt, qualque núvol baix entre la península i les Balears, però aquí el cel pràcticament quedava destapat. Això sí, al capvespre, arribada d'alguns núvols alts cap al sector de les Pitiures, que deixaven un ambient un poc més enterbolit, un poc més grisenc, però avui sense precipitacions. Demà capvespre sí que podríem arribar a tenir algunes pluges. De fet, la previsió del mapa isobàric ens mostra aquesta situació encara amb ambient anticiclònic durant el dia de demà, però aquesta petita baixa que relativa també que tenim cap a l'entorn de la península farà augmentar l'inestabilitat, arribada d'un flux també humit pel sud, més inestabilitat, entrada també d'aire fred durant el dilluns pràcticament, i diumenge ja tenim amb aquest augment de núvols podrien arribar a caure algunes pluges que puntualment podrien ser intenses, començaran pensant a partir de diumenge vespre i evolucionarien durant el dilluns, però ja sembla que tindrem una setmana més inestable per a demà. Diumenge de Pasqua encara sembla que aguantarà el temps, sobretot durant les primeres hores del dia. De fet, la previsió ens mostra aquesta mateixa situació que comentaven. Augmentaran els núvols cap al sector de les Pitiüses a partir del migdia. El dematí, ambient més variable, interval de núvols mitjans i alt, però bastantes clarianes, temperatures entorn als 19 graus de màxima, 20-21 puntualment, també aquestes mínimes que podrien pujar una mica de respecte als valors del dia d'avui, i el vent de component est que començarà a bufar amb un poc més d'intensitat, sobretot a partir del migdia, en qualque cop moderat, situació marítima marcada per àrees de maró en aquest sector del Llevant, àrees de marejol a la resta de les Pitiüses, i ja dèiem, a partir de migdia començaran a arribar alguns núvols alts que deixaran ambient més grisenc, i el vespre no descartam qualque precipitació cap al sector de les Pitiüres. A Mallorca, una situació semblant en conjunt de matí, en qualque boirina que podrien tenir a punts de l'interior de Mallorca, termòmetres entorn als 23-24, puntualment aquests 25 graus cap a l'interior, temperatures mínimes també entorn als 8-10, i el dematí amb moltes més clarianes, fins i tot estones
de sol i cel un poc més destapat, però aniran arribant aquests núvols mitjans i alts que a partir de migdia, a partir del capvespre, ens deixaran un ambient més grisenc, més tapat, i al vespre, de diumenge cap a dilluns, algunes precipitacions. Vent de component est en conjunt, situació marítima relativament tranquil·la, des de Marajol a tot estirar qualque cop de maró, i situació semblant, en aquest cas, cap al sector de Menorca, en qualque boira, punts de l'interior, primeres hores del dematí, temperatures fregant aquests 21-22 graus a qualque indret, i el cel marcat per aquest interval de núvols mitjans i alts que aniran guanyant terreny durant la jornada fins a deixar un cel més bé tapat. La situació marítima, també marcada per aquest vent de component, està en conjunt a la Mediterrània Occidental, força 3 a 4, sobretot a la meitat sud de l'arxipèlag, per tant, àrees de maró on es que tot estirar podrien arribar al metre d'altura, i dilluns, ja dèiem, començarem la setmana amb més inestabilitat. Presència també d'una petita baixa relativa a la zona de la Mediterrània Occidental, combinada amb una mica d'aire fred en altura, cel ben tapat en conjunt, precipitacions que puntualment podrien ser intenses, sobretot durant la primera meitat del dia, començarien per les Pitiuses i avançarien cap al sector de Menorca, a qual indre podrien caure en certa intensitat, vent de component est que anirà girant cap a nord-est en qualque cop moderat, situació marítima també marcades per aquestes àrees de maró, i a Mallorca aquesta mateixa situació, en qualque pluja puntualment també acompanyada de tempesta durant les primeres hores del dia. A partir del migdia, cap a l'hora baixa, moltes més clarianes, però al dematí sí que ens ha ben tapat en conjunt, també cap al sector de Menorca, amb aquest vent del component est en qualque cop moderat, algunes pluges que puntualment podrien ser intenses, però pensant que podria ploure a qualsevol indret de les illes. L'abans de la setmana, doncs bé, no acabarà de fer net, tindrem una setmana un poquet més inestable, dimarts encara en cels més tapats, a partir del capvespre també, novament, més clarianes, podrien tenir qualque precipitació, en principi més esporàdiques que no pas les de dilluns i més febles, però sí que puntualment podrien caure a qualsevol indret de les illes. Dimecres seguiríem amb aquests intervals de núvols mitjans i alts, estona de cel un poc més obert, també qualque clariana i qualque ruixada puntual. I dijous, temperatures que aniran pujant durant tota la setmana, però el cel ja veiem encara marcat per aquests intervals de núvols. Per tant, demà, diumenge de Pasqua, al dematí, molta tranquil·litat, a partir del capvespre augmentaran els núvols i sembla que començarem una setmana més moguda, meteorològicament. Nosaltres avui vos deixam amb unes quantes més de les imatges que ens heu enviat, que acabo de passar un molt bon vespre. Adéu. You refrain to speak to me. Sometimes I feel lighter than the air. When you shine, you brighten up my day. When we're together, sun or rain.